La llarga nit del poble sarauí. Així és com el fotògraf Sergi Bernal ha anomenat el seu viatge al camp de refugiats de Dakhla, al Tinduf. Un viatge resumit en 20 fotografies en blanc i negre que es poden veure aquests dies al Centre Cívic Riu de Santa Coloma de Gramenet i que retrata les condicions de vida d'aquest poble instal·lat al desert. L'artista va fer les fotografies l'any 2008, quan participava en el projecte de cooperació que impulsa l'IES Ramon Berenguer IV de la ciutat. I en un principi vaig documentar el que era aquell viatge, les relacions dels joves saharauis amb els joves de Santa Coloma, però a part vaig recollir fotografies de lo que és la vida una miqueta a un camp de refugiats. La llarga nit del poble sarauí forma part del cicle d'exposicions Diaris de viatge, impulsat pel Departament de Cooperació i Solidaritat de l'Ajuntament de Santa Coloma. És un cicle d'exposicions que a través de la fotografia i aprofitant el vincle entre fotografia, cultura, solidaritat i artistes locals, intenten posar de manifest i compartir amb el conjunt de ciutadans i ciutadanes de Santa Coloma la importància que té mostrar la nostra solidaritat i la nostra sensibilització davant el conjunt d'injustícies que es produeixen al món. Que millor manera de fer-ho que comptant amb la capacitat artística dels creadors locals. La mostra es pot veure de manera gratuïta fins al 19 de setembre al Centre Cívic Riu de Santa Coloma de Gramenet.